Molt bon dia. Ben pendents en aquest moment de les temperatures que s'estan enregistrant arreu de les illes perquè la calor és ben intensa, especialment a bandes de Mallorca i també d'Eivissa. Fregam ara mateix cap a la badia d'Alcúdia els 40 graus, superant també els 37 en el sector d'Eivissa, i sembla que aquestes immediates hores continuarem xerrant de molta calor i d'un ambient ben bascós, també per aquesta humitat que també és ben present a les nostres illes. De moment repassam també aquestes imatges que ens han deixat aquestes darreres hores, unes imatges que mostraven precisament aquesta humitat que vos comentava, traduït amb núvols baixos que veiem des de diferents sectors de les nostres illes, coincidint amb aquests primers moments del dia. També des de Costa d'Espins podíem veure aquestes primeres llums i les boires, també visibles, ben visibles, des de Sencelles, un dia després que ha transcorregut amb moltes estones de sol. Així continuarà durant el dia d'avui. I ara és el moment de començar a fer un cop d'ull en aquestes imatges que tenim en directe. Començant cap al sector d'Eivissa, molt poc vent, temperatura de Sant Rafel cap als 31 graus, tot i que al nord d'aquesta illa cap a Sant Miquel ara mateix també freguen els 37 graus, calor important cap a l'interior d'Eivissa. Viatjant cap a ciutat, ho fem cap a Palma, ara mateix baix la influència de l'embat, temperatures frenades en torn dels 30, però humitats que freguen el 80%. Això mos condueix cap a una sensació tèrmica propera als 40 cap a ciutat. Canviem de punt de contacte, anem cap al sector de Porto Colom, ara mateix també 31 graus apropat de la costa, però humitat bastant elevada. I ara anem una miqueta més cap al nord, que és allà on s'estan donant aquests valors màxims. En concret, anem cap al port d'Alcúdia, 39 graus ara mateix, amb aquest 37% d'humitat. No descartem que podem arribar en aquests 40 graus aquestes immediates hores. I acabem el repàs cap al sector del port de Maó, ara mateix també 30 graus, amb aquestes humitats que, insistim, també són ben presents perquè incrementen aquesta sensació tèrmica, que és bastant elevada. En alguns indrets fins i tot arriben a fregar els 50 graus. Meteosat, veurem com aquestes ennigulades circulaven fora de la nostra posició. De fet, en aquestes imatges destacam clarament aquesta baixa pressió ben profunda situada cap a les Illes Britàniques. Nosaltres de tot això no en tenim constància perquè no ens arriben aquestes ennigulades, i de fet pensam que aquestes immediates jornades tampoc tindrem gaires núvols al cel. De fet, el mapa isobàric ens ensenyarà com també estarem baix l'influència d'aquest anticicló. Mos mostrarà, aquí veus, aquest anticicló situat a la Mediterrània Occidental, en aquesta cueta de front, que segurament mos incrementarà alguns núvols prims en vista a diumenge quan mos atreveixi, però sempre aquesta situació que vendrà marcada per les altes pressions, i tot això també facilitarà a curt termini aquestes temperatures tan elevades. I deim a curt termini perquè dilluns canvia radicalment el temps quant a les temperatures. De moment, avui cap vespre no. Avui cap vespre haurem de sofrir bastant, haurem de patir bastant, i això es simbolitza amb aquests avisos per l'Agència Estatal de Meteorologia. Insistim, per avui cap vespre, avís taronja a les Illes Pitiüses, temperatures que poden fregar els 37 graus, i també avís taronja cap al nord de Mallorca, insistim, amb aquests valors que poden fregar els 40. Molta de calor igualment en farà per tot. Únicament veiem aquí que no estem en avís cap al sud de Mallorca, però com bé us comentava, la humitat fa que la sensació tèrmica també sigui molt acusada. Tot això es tradueix en un mapa de símbols marcat per moltes estones de sol. De fet, no trobarem núvols pràcticament avui cap vespre, no vol dir que vegem qualque petit núvol baix poc significatiu. Sobretot, atents en aquestes temperatures, unes temperatures que de la mà d'aquest vent de llevaig seran més càlides, especialment cap al sector nord de Mallorca, allà on, insistim, podem tenir aquests valors més elevats, amb aquests 39-40 graus. Molta precaució, perquè en farà molta de calor, i també especial atenció cap a l'interior nord d'Eivissa, allà on podem arribar en aquests 37-38. En vista demà, canvia una miqueta la situació per mor de que el vent ens gira a tramuntana. Pot davallar qualque grau els valors cap al sector de Menorca, però tot així seguirà fent bastanta de calor. Qualque nigulet baix, poc significatiu, però, per tant, moltes estones de sol en general, i la mà que podrà venir marcada per el marejol qualque redol de maró al nord. En el cas de Mallorca, també esperam un domini clar del sol i un canvi també clar en la distribució de les temperatures. No vol dir que les temperatures hagin de davallar gaire, ho pot fer qualque grau, però sobretot destacam aquest canvi de localització de les bandes allà on més calor farà. Allà on avui s'enfilen més els termòmetres, fixeu-vos, demà vos hem indicat 34-35 graus. Això és una davallada de 5-6 graus respecte als valors d'avui. Però atenció, perquè ho hem vist abans, allà on no teníem avís avui, que és cap al migjorn i cap al ponent,
Demà pugen les temperatures clarament i poden arribar en aquests 36-37 graus. Per tant, seguirà fent bastanta de calor en general. També poden tenir qualque boireta a primeres hores, com ha passat avui, preferentment cap al sector sud i del llevant, amb un vent que, insistim, té tendència a anar girant cap a tramuntana i gregal a mesura que avanci la jornada. Això pot fer que durant el capvespre aixequin algunes àrees de maror al nord de Mallorca. I a Eivissa i a Formentera també viurem aquest canvi de distribució de les temperatures per mort d'aquest gir de vent. Avui els valors més elevats els tenim cap al nord, demà serà cap al sector proper, cap a Sant Antoni, també cap a Sant Josep, allà on poden tenir els valors més elevats, que també podem arribar a fregar aquests 36-37 graus com durant el dia d'avui. El vent en general bufarà fluix i dominarà el marejol, també amb algun redol de maror. De fet, demà han simbolitzat aquesta alternança en alguns redols de marejol i també de maror amb el vent que s'aniria imposant, insistim, també de tramuntana amb algun cop moderat al nord de les illes. I en vista de diumenge arriben algunes petites ennigulades, arriben aquests tels de nígols prims, avançant primer de tot des de les Pitiuses cap a Mallorca i Menorca, tot així pensant que han de veure estones de sol i temperatures sense gaires canvis. Tornarem a viure una jornada de calor intensa, mínimes elevades i màximes elevades, al voltant dels 37-38 graus, amb aquest vent que ja veus s'imposaria probablement de xaloc i de llevant entre fluix i moderat. I els canvis que vos comentava, importants, en vista a dilluns, es configura un passadís de vent de tramuntana que mos durà més nígols, però sobretot mos durà una davallada clara de les temperatures. Avui estem xerrant d'aquests valors de 38, 39, fins i tot 40. I va bé, probablement dilluns mos quedem en 31, 32. Ja vos en podeu fer una idea que sí, seguirà fent calor, però la davallada és significativa respecte als valors d'avui. Dimarts també. De fet, dimarts alguns models indiquen la possibilitat de que el canvi de temps ens dugui també alguna precipitació. Haurem d'estar pendents a la possibilitat de que també es pugui escapar qualque ruixada, sempre amb aquest vent de tramuntana que continuaria bufant, i per això ja seria dimecres quan es tornaria a normalitzar la situació amb més sol i pujada de les temperatures. Però, insistim, a curt termini, d'estar molt pendents d'aquestes temperatures tan elevades, insistim amb aquesta precaució, perquè aquests valors poden fregar avui els 40 graus. Nosaltres, de moment, ho deixem aquí, que passeu un molt bon capvespre.